Si has arribat fins aquí és segurament perquè t'estàs preparant per fer l'examen del nivell C1 de català. Si és així, hi ha diversos continguts d'esta llista de reproducció que et poden interessar, com píndoles lingüístiques, verbs problemàtics, expressions incorrectes, etc. Sobre l'examen en concret, tinc uns quants vídeos clau on et mostro com és la prova i et dono alguns consells que t'aniran molt bé. Et deixo els enllaços a la descripció perquè els pugues consultar després. Però ara centrem-nos en el vídeo d'avui. Tot seguit compartiré pantalla i resoldré l'àrea de gramàtica i vocabulari de l'examen de nivell de suficiència de català, el famós C1. L'examen que faré servir és la prova de mostra que hi ha publicada al web de la Generalitat. Pensa que estic gravant este vídeo el mes d'agost de 2022. T'aviso per si el mires d'aquí a un temps i veus que la prova ha canviat. Dit això, és cert que l'examen de mostra inclou un solucionari, però al solucionari no t'expliquen el per què de cada resposta. Per això penso que el vídeo d'avui és imprescindible. Repassarem els 6 exercicis de gramàtica i vocabulari del C1 i analitzarem on estan les trampes i què pots estudiar per treure una puntuació millor en aquesta àrea. Comencem! Molt bé, ja ho tenim aquí. En el primer exercici de gramàtica i vocabulari hem de llegir el text i escollir la resposta correcta, A, B o C. Les respostes les veureu aquí a la pàgina següent. Jo el que faré ara és obrir dos PDFs perquè així serà més fàcil. I comencem a llegir el text. Islàndia, terra de gel i foc. Islàndia és una lliçó d'humilitat. Aquesta terra demostra constantment la superioritat de la natura, la impotència de l'ésser humà i els seus, sempre provisionals, els seus triomfs o triomfs. La resposta correcta és la B. Recorda, triomfs s'escriu amb O i amb S final, de plural, d'acord? Este és l'exemple que ens posen perquè puguem començar l'exercici en si, així que ara començarem amb el número 1. Quan algú visita Islàndia, comença a entendre com funciona l'interior del nostre planeta. Islàndia és una lliçó de geologia en viu. Tots els capítols d'un llibre de ciències naturals, Espai, apareixen explicats amb precisió natural. Quines opcions tenim? Ens, ens i ens en apòstrof. Aquí és una qüestió de pronoms febles. Llavors, per què ens, que apareix a les tres opcions? Perquè fa referència a nosaltres, complement indirecte de primera persona del plural, és a dir, respon a la pregunta a qui, el destinatari de l'acció. Tots els capítols apareixen explicats a nosaltres, ens apareixen explicats. Però quina és la resposta correcta? La correcta és la B, ens i. I per què fem servir el pronom i? Per què és necessari? En aquest cas necessitem un pronom feble de lloc, i, que respon a la pregunta on substitueix a Islàndia. Ens apareixen explicats a nosaltres a Islàndia. Com que no repetim a Islàndia, necessitem un pronom feble que substituïsca aquesta paraula. Per tant, ens i. I per què no pot ser ens sol? Perquè faltaria dir on, el lloc. I per què no pot ser ens en apòstrof? Perquè el pronom en normalment substitueix un complement introduït per la preposició de, i este no és el cas. Continuem. Aquesta terra és feta d'un paisatge lunar àrid, però no us la imagineu espai, sinó que també té paratges naturals d'una gran bellesa. No us la imagineu gris i uniforme, gris i uniforme o grisa i uniforme. Compte, perquè l'adjectiu gris no és invariable quan a gènere té masculí i femení, per exemple, cotxe gris, furgoneta grisa. Per tant, ja sabem que l'opció correcta és la C, grisa i uniforme. I compte també amb la A neutra d'uniforme, les persones que feu la neutra en els vostres parlars, perquè uniforme s'escriu amb E final i en aquest cas sí que és invariable, és a dir, no importa si és masculí o femení, sempre va amb E. Seguim. Islàndia gairebé no té indústria contaminant. Espai, exemple del baix nivell de pol·lució, els islandesos mostren el riu i ara continuarem, però vegem el número 3. Com, com a o com a un. Com
en general, és un adverbi de comparació. Per exemple, és alta com sa mare. Però aquí no estem comparant res. Diu, com a exemple del baix nivell de pol·lució, els islandesos mostren, etc. Dic en general perquè hi ha excepcions, però això ho explico en un altre vídeo sobre el com i el comà, que et deixaré a la descripció per si el vols consultar. Llavors, hem dit que com és un adverbi de comparació i comà, en canvi, és una locució que introduïx propietats, vol dir en qualitat de, en concepte de, en funció de. En este cas, com a exemple del baix nivell de pol·lució, és a dir, en qualitat de, no estem comparant res. I per acabar, com a un no pot ser perquè la preposició a cau davant d'articles indefinits. Això ho explico al vídeo que et comentava del com i el comà. Seguim. Com a exemple del baix nivell de pol·lució, els islandesos mostren el riu, espai, passa pel mig de la capital. Quines opcions tenim? El qual, per on i què. La correcta és la C, què. Els islandesos mostren el riu que passa pel mig de la capital. Què és un pronom relatiu que està substituint el riu. És a dir, tenim dues oracions. Els islandesos mostren el riu i el riu passa pel mig. Què fem? Per no repetir la paraula riu, usem el pronom relatiu. Els islandesos mostren el riu que passa pel mig de la capital. Llavors, com sé que no pot ser el qual? El qual no pot ser perquè tenim una oració especificativa, sense comes. Aleshores, el pronom relatiu correcte és què. Si tinguéssim l'oració entre comes, podríem dir què o el qual. Les dues opcions serien correctes, però en este cas no n'hi ha. Si tinguéssim, per exemple, mostren el riu coma que passa pel mig de la capital coma, aquí podríem dir què o el qual. Però en este cas no, perquè és una oració especificativa. I el riu per on passa pel mig de la capital tampoc tindria sentit. Si tens dificultats amb els pronoms relatius, tinc diversos recursos que t'ajudaran. Tinc un vídeo sobre oracions subordinades, un vídeo sobre el què, amb accent i sense accent, i també un article del blog dedicat als pronoms relatius amb bastants exercicis que t'aniran molt bé. Tot això t'ho deixo a la descripció. Bé, seguim. Mostren el riu que passa pel mig de la capital, espai, la gent pesca salmons. En el qual, en el què o en què? L'opció correcta és en el qual, ara veurem per què. Què substitueix el pronom relatiu en el qual? Substitueix en el riu. La gent pesca salmons en el riu. Veus que hi ha la preposició en? Quan tenim preposició, les úniques opcions correctes són preposició més el qual, en el qual, preposició més què amb accent, en què, recorda l'accent, o locatiu, aquí en este cas també podria ser locatiu, podríem dir on la gent pesca salmons. Però on no és una opció que ens proporcionen, per tant, tenim en el qual, en el què i en què. Quines opcions no podrien ser mai en què sense accent, perquè aquesta opció fos correcta, hauria de dur accent, i en el què, perquè quan hi ha preposició no hi podem posar article. Et recomano que repasses l'entrada del blog sobre els pronoms relatius, que ja veus que t'ho trobaràs bastant, tant en els exercicis de gramàtica com en les tasques d'escriure de l'examen seu. Continuo llegint. O la llacuna blava, un llac d'un color blau intens, amb les aigües ben pures i saludables, espai, sigui a tocar d'una central d'energia geotèrmica. Quina opció triaries? Altrament, sigui a tocar d'una central, malgrat sigui a tocar o per bé que sigui a tocar. L'opció correcta és la locució conjuntiva per bé que. Per què? Perquè este que és obligatori i en les altres dues opcions falta l'element d'enllaç, tenim altrament i malgrat. Podríem dir malgrat que sigui o encara que sigui, però aquí no hi és. Per tant, la correcta és la C. Tornem al text. Tothom fa cas de les indicacions. Espai, una badada o una imprudència podria fer que algú espai en un pou d'aigua en ebullició. Molt bé. Aquí tenim les opcions del número 7. Tothom fa cas de les indicacions perquè una badada, com que una badada podria fer que algú caigués, o doncs una badada. La correcta és la A, per què. Perquè és una conjunció que expressa motiu.
Per què tothom fa cas de les indicacions? Per això, per este motiu? Perquè una badada o una imprudència podria fer que algú caigués? Com que no pot ser perquè és una locució causal i amb com que l'ordre de la frase seria diferent. Hauríem de dir, com que una imprudència podria fer que algú caigués, tothom fa cas de les indicacions. M'explico? És a l'inrevés, per tant, amb l'ordre de la frase que tenim al text, l'opció correcta és per què. I per acabar, doncs, per què no és possible, doncs? Això és molt important perquè és un error molt, molt habitual en català. Doncs no té un valor causal, és a dir, no equival a per què. Doncs indica conseqüència o conclusió. Seria sinònim de per tant. Per això aquí no podem fer servir doncs en el significat de per què. I número 8. Una badada o una imprudència podria fer que algú espai en un pou d'aigua en ebullició. Podria fer que algú caigués, que algú caigui o hagués caigut. Este 8 té a veure amb la correlació dels temps verbals. És a dir, si l'oració estigués en present, podríem fer servir caigui. Una badada pot fer que algú caigui. Un temps verbal demana un altre temps verbal. Com que aquí no tenim pot fer, sinó podria fer, l'opció correcta és la A, caigués. Podria fer que algú caigués. I la C no pot ser perquè hagués caigut, no és possible, fa referència al passat. Com veus, normalment, una de les tres opcions sempre es pot descartar bastant ràpid i les altres dues fan dubtar una miqueta més. Passem al número 9. O de quedar mig escaldat per una fumerola volcànica que desprèn un olor pudent, una olor pudent o una olor pudenta. La correcta és la B, una olor pudent. Recorda, una olor en femení. Compte perquè en castellà és en masculí i ho confonem molt quan parlem en català. Quan a pudent és un adjectiu invariable, per tant no té femení. Tinc un vídeo sobre olorar, olor, fer olor de, un vídeo d'expressions incorrectes que és molt interessant i que te'l recomano també. Te'l deixaré a la descripció. Número 10. En un paisatge com aquest, on li venen atacs de bondat interessada, i és que si l'infern existeix, deu de ser una cosa ben semblant, deu ser o serà? La correcta és la B, deu ser, t'explico per què. La manera correcta per expressar probabilitat és el verb deure més infinitiu, deu ser. No és correcte el futur per expressar probabilitat i tampoc és correcte amb la preposició de, deu de ser, com en castellà, no et confongues. Deu ser una cosa ben semblant, deu ser una cosa ben semblant a aquesta. Aquí tenim la preposició correcta. Et demana escollir una de les tres. Tornem al text, només en queda un. La capital, Reykjavik, té una extensió similar a Barcelona, amb tan sols 120.000 habitants. D'espai, en conseqüència, no... Espai, falta. D'espai, en conseqüència, no els falta, no els en falta o no els hi falta. Per què no pot ser només els? Perquè llavors no estem dient quina cosa no els falta. Per tant, cal un altre pronom. Quin? En o i? L'opció correcta és en, els en falta. Farem servir en perquè substitueix espai. No ens falta espai, no els en falta. Aquí espai fa de subjecte, és indefinit i a més està posposat al verb. Per tant, necessitem el pronom en amb funció de partitiu. Una altra pista és que tenim també la preposició de, el de partitiu, d'espai, no els en falta. Si creus que necessites repassar els pronoms febles, et recomano que dones un cop d'ull al blog de pronoms febles on tens diverses taules de pronoms amb totes les funcions que fan. Et deixaré l'enllaç a la descripció. Ah, se m'oblidava. I no pot ser perquè no té la funció de subjecte, per tant, esta opció no és correcta. Ja veus que l'exercici 1 ha sigut una miqueta llarguet d'explicar perquè hi ha moltes opcions i no només et volia dir quina era la correcta, sinó també per què les altres no són possibles. Per això ha sigut més extens. Ara passem a l'exercici número 2. Obro un parèntesi. Si estàs mirant este vídeo i penses quina sort que l'he trobat, una bona manera de donar-me les gràcies i donar-me suport és deixar-me un m'agrada i subscrivint-te al canal. A més, si actives la campaneta, rebràs una notificació cada vegada que publica un vídeo sobre català escrit. No tens cap obligació de fer-ho, però a mi m'ajuda. Així que gràcies per endavant.
Ara ja puc posar la pantalla sencera. Aquí hem de llegir el text i completar-lo amb les paraules correctes i adequades al context. Aquí ens explica que algunes paraules s'obtenen flexionant el mot que hi ha entre parèntesis, com és el cas de... L'exemple de saber ens indica que hem de conjugar el verb saber. Quan no hi ha res, simplement hem de posar la paraula que considerem que és més adient. Compte, perquè com veus, aquí no s'ha de triar l'opció correcta, sinó que has d'escriure. I quan escrius, si comets algun error ortogràfic, et penalitza. Per tant, molt de compte en els exercicis que s'ha d'escriure. Vegem l'exemple primer. Al llarg dels anys, el parc del Tibidabo ha sabut del verb saber. Fem servir el participi sabut. Molt de compte, perquè este verb l'han posat, perquè moltes vegades ens equivoquem i diem o escrivim sapigut i no és correcte. Tinc diversos vídeos sobre verbs problemàtics i verbs irregulars en català, alguns dedicats al verb saber. Te'ls deixaré també enllaçats a la descripció perquè els consultes. Següent. El parc ofereix espai visitant d'avui un espai de diversió. El parc ofereix al visitant d'avui. Per què al? Perquè és complement indirecte. Com ho sé? Ara ho veurem. El parc, subjecte. Ofereix, verb. Complement directe. Què ofereix? Un espai de diversió. A qui ofereix l'espai de diversió? Al visitant. Per tant, el destinatari de l'acció és el complement indirecte. Al visitant ha de portar la preposició a. Compte, no t'equivoques i poses el visitant. I ara sí, comença el text. Què posarem aquí? L'abrupta, amb A, l'abrupta, geografia, T femení. Compte amb la A i la E, sobretot els que feu servir la neutra. Següent. Avui aquesta contrada és tranquil·la i convida visitants respirin el seu silenci per viure el present. Convida els o els, què diries? L'opció correcta és els. Fixa't que és diferent d'aquest cas. Per què? Perquè convidar és un verb transitiu que necessita complement directe. Convidar algú, sense preposició al complement directe, recorda. Per tant, convida els visitants, no als visitants. Convida els visitants que respirin el seu silenci per viure el present. Aquí què diries? Si hagués de fer una aposta, em jugaria que moltes persones escriurien a què. Convida els visitants a que respirin. Però això no és correcte. L'opció correcta és convida els visitants que respirin el seu silenci. Per què? Perquè en registres formals les preposicions a, de, en i am cauen davant de la conjunció que. És a dir, aquí podríem dir convida els visitants a l'experiment i la preposició sí que hi hauria de ser, però com que tenim una oració amb la conjunció que, aquesta preposició cau fora. Següent. A Corbera d'Ebre encara són, notori, les conseqüències de la Guerra Civil. Encara són notòries, amb O, amb accent obert. Passejant pels seus carrers, es poden veure les cases en runes. Aquí seria pels. Passejant pels seus carrers, sense accent. Si necessites repassar els accents diacrítics, et deixaré un vídeo a la descripció, també. Recorda que... Pèls porta accent quan es refereix, per exemple, als pèls del braç. Però en aquest cas no, perquè és la preposició més l'article els. Tenim la contracció per els pèls. Següent, la malmesa. De malmès, malmesa. La malmesa església. Continuem. En aquest pic, només el vent, verb interrompre, el silenci de l'esplèndida panoràmica que s'estén al davant. Compte, compte, perquè no és correcte, interrompeix. La forma correcta és interromp, només el vent interromp el silenci. Això ho comento també a la llista de reproducció de verbs irregulars que et comentava abans. Número 20. La Terra Alta amaga gran varietat de paisatges, conreus de vinyes, oliveres, ametllers i avellaners, fins a paratges espadats, cascades, salts d'aigua i nombroses fonts. Aquí hem de dir des de o de, també seria correcte. Compte amb des de, que s'escriu separat en català. Com veus, està ple de trampes. Tots els buits que et posen normalment tenen alguna coseta complicada. Molt bé. 21. La garnatxa negra és una varietat de raïm molt conreada. Espai. S'elaboren uns excel·lents vins reconeguts com a denominació d'origen. Aquí podem dir, per exemple, amb què o amb la qual.
Estos són els dos pronoms relatius possibles que podem fer servir en este cas. Recorda que parlàvem abans dels relatius. Aquí, què està substituint el pronom relatiu? S'elaboren uns excel·lents vins amb la varietat de raïm. Com que tenim la preposició amb, les úniques opcions correctes són preposició més que amb accent o preposició més la qual. Seria incorrecte dir amb què, sense accent, o amb el què. Estes dos no són possibles, d'acord? Així que molt de compte. Número 22. Cal que saber que hi podeu trobar botes de gran qualitat. Cal que sapigueu, no sabeu, sabeu és present indicatiu, que hi podeu trobar botes de gran qualitat fetes artesanalment amb pell de cabra. Espai, la tradició vinícola de la comarca, ha fet que apareixi una artesania relacionada amb el transport del vi. Al número 23 podem posar, per exemple, per què? Si sou amants de beure el vi en bota, cal que sapigueu això, per què motiu la tradició vinícola de la comarca ha fet... Compte, abans t'he explicat que aquí no podem posar doncs, perquè doncs no expressa motiu. No té un valor causal, sinó que indica conseqüència. Així que no t'equivoques. El connector correcte és per què. I aquí ha fet que hi aparegui o ha fet que hi aparegués. No apareixi ni aparesqui. Compte amb la conjugació dels verbs acabats en eixer, com conèixer, apareixer, repassa'ls per a l'examen. Ja tenim el segon exercici. Ara veurem el tercer. Sempre et dic que a la descripció tens enllaços útils, però això no és tot. També et deixo un parell de llibres amb exercicis que penso que són molt interessants per preparar-te per a l'examen de suficiència. Dona-hi un cop d'ull després de mirar el vídeo. El tercer exercici és un exercici de transformació de frases. És a dir, tenim dues oracions i hem de completar la segona perquè tingui el mateix significat que la primera. Vegem l'exemple. És igual que telefoni o no, li enviarem el document igualment per correu. Tant si telefona com si no, li enviarem el document igualment per correu. Veus que l'estructura és diferent, però les dues oracions volen dir el mateix? Bé, comencem amb el primer parell de frases. El guia ens va dir, si no voleu fer tard, hem de marxar. I a la segona diu, el guia ens va dir que si no fer tard, marxar. El guia ens va dir que si no volíem fer tard, havíem de marxar. En la primera oració tenim un estil directe. Ens va dir dos punts, entre cometes, les paraules textuals que va dir aquella persona. En la segona oració, en canvi, és un estil indirecte. No diem literalment el que va dir, sinó que ho expliquem. Aquí hem d'anar amb compte amb els accents, volíem, havíem, i també amb la correlació dels verbs. Número 26. Nois, preneu-vos la feina amb més interès. Nois, no la feina amb tant desinterès. Nois, no us... Si estàs pensant que la resposta correcta és preneu, no és així, és prengueu. No us prengueu la feina amb tant desinterès. Per què? Perquè les ordres s'escriuen en indicatiu quan són afirmatives, en oracions afirmatives. Aquí, preneu-vos la feina. En canvi, les ordres negatives, aquí tenim el no, s'escriuen en subjuntiu. Preneu-vos la feina, però no us prengueu, en subjuntiu. Tinc un vídeo on ho explico amb detall i faig un exercici perquè entengueu la diferència entre preneu-prengueu, veniu-vingueu, enceneu-encengueu. Te'l deixaré també a la descripció. Següent. Necessitem 20 bolígrafs vermells. De bolígrafs, espai, vermells. De bolígrafs, en necessitem 20 de vermells. Ho canvio, pujo una miqueta perquè ho veigues bé. De bolígrafs, en necessitem 20 de vermells, o en necessitem 20 que siguin vermells. Per què? Compte que no et deixes el pronom en. En substitueix un substantiu indeterminat i es fa servir en sentit partitiu aquí. És a dir, en substitueix bolígrafs. Necessitem 20 bolígrafs vermells. Aquí tenim una altra pista, perquè hi ha el de partitiu, també, que s'utilitza per introduir un adjectiu que modifica un substantiu pronominalitzat amb en. És a dir, este de introduïx l'adjectiu
vermells, que modifica un substantiu, bolígrafs, que s'ha pronominalitzat amb en. Per això tenim els deien partitius. De bolígrafs en necessitem 20, de vermells. Aquí tenim un altre de partitiu, que el fem servir quan esmentem un adjectiu, vermells, d'un complement directe, de tercera persona, indeterminat, és a dir, bolígrafs, necessitem bolígrafs, que ha estat substituït pel pronom feble en, com dèiem. Així que tenim de bolígrafs, en necessitem 20 de vermells. Tot això no hi pot faltar perquè l'oració sigui correcta. Este era una miqueta complicat. Vegem ara el número 28. Aquest advocat sempre diu als clients: consentiu el pagament. Aquest advocat sempre, espai, aconsella que, espai, al pagament. Aquest advocat sempre els aconsella. Per què? Perquè este pronom feble substitueix als clients. Complement indirecte plural. Com que s'ha omès la paraula clients, el substituïm per un pronom. Aquest advocat sempre els aconsella que consentin, compte, no consenteixin, per això et posen la trampa, així que vigila, el pagament. 29. El director vol saber detalls del projecte en el període més curt possible. El director vol saber detalls del projecte. Què diries aquí? Com més aviat millor. Aquí vigila, perquè potser hi ha altres expressions que et venen al cap, però que no són correctes en català. És el cas de quan més aviat millor. És un calc del castellà, per tant, no és correcta, evita-la. I l'altra és com abans millor. L'opció correcta és esta d'aquí, així que compte. Si tens problemes amb aquest tipus d'expressions, tinc diversos vídeos d'expressions incorrectes en català. Trobaràs una llista de reproducció al canal Parlem d'Escriure dedicada a este tema de les expressions incorrectes. Número 30. Ens han dit que calia que acreditéssim les despeses mitjançant la còpia de les factures. Ens han dit que, espai, les despeses mitjançant la còpia de les factures. Ens han dit que havíem d'acreditar les despeses mitjançant la còpia de les factures. Potser et preguntes, per què no ens han dit que hem d'acreditar? La veritat és que hem d'acreditar és correcte i seria correcte si la primera frase estigués en present. És a dir, si aquí posés, ens han dit que cal que acreditem, aquí l'hauríem de transformar de la manera següent. Ens han dit que hem d'acreditar. Però com que està en passat, ens han dit que calia que acreditéssim, aquí també ho hem de posar en passat. Ens han dit que havíem d'acreditar. Ho veus clar? Has d'anar molt de compte amb els temps verbals. Tu has de pensar bé això, no respongues superràpid, pensa-te una miqueta, perquè potser t'equivoques en detalls com estos tan menuts. Número 31. El secretari li enviarà l'informe avui mateix i això permetrà avançar la reunió. El secretari li enviarà l'informe avui mateix, espai, permetrà avançar la reunió. Aquí tenim diverses opcions. Per exemple, la qual cosa o cosa que permetrà avançar la reunió. Este és el pronom relatiu neutre, és a dir, que fa referència no només a una paraula, sinó a tota la frase anterior. L'antecedent d'este pronom relatiu és tota l'oració anterior. La qual cosa, és a dir, el fet que el secretari li enviï l'informe avui mateix, permetrà avançar la reunió. Per què han posat esta frase? Perquè un error molt comú és escriure, per exemple, el que permetrà avançar la reunió o lo qual permetrà avançar la reunió. I això no és correcte en català. El pronom relatiu neutre és este. També se'n poden fer servir d'altres. Cosa que, fet que, situació que... Això t'ho explico molt bé a l'article del blog sobre els pronoms relatius, que ja veus que surt tota l'estona. 32. Us fem saber que a partir d'ara els pagaments els farem mitjançant transferència bancària. Us fem saber que d'ara endavant els pagaments els farem mitjançant transferència bancària. No té més. 33. M'agraden molt les maduixes, encara que em fan mal d'estómac. I la segona frase: em fan mal d'estómac, m'agraden molt les maduixes. Aquí podem fer servir, per exemple, tot i que em fan mal d'estómac, m'agraden molt. Tot i que és sinònim de
encara que, malgrat que, per tant, simplement canviant l'ordre, canviem la locució conjuntiva. I últim, el que més desitjo és que em doneu la vostra opinió sobre aquest assumpte. El que més desitjava era que em donéssiu la vostra opinió sobre aquest assumpte. Compte, no és donguéssiu, la G fora, és incorrecte això. L'opció correcta és donéssiu. Passem a l'exercici número 4. Aquí hem de llegir un text, una altra vegada tenim espais en blanc i hem d'escollir les dues opcions adequades al context corresponent. És com abans, que ens dona tres opcions, però ara no només n'hi ha una, sinó dos de correctes. Obriré el document dues vegades, perquè així ho veurem més clar. Comencem per l'exemple. El robot munyidor és una de les atraccions cabals, capdals o principals de la Fira Agrària de Sant Miquel de Lleida. Les correctes són la B i la C, capdals i principals, són sinònims. Pensa que cabal es refereix al cabal d'un riu, a la quantitat d'aigua o també a diners o béns. Per tant, el significat no és el mateix, però el de capdalt i principal, sí. Per tant, aquí tenim les dues opcions correctes. Seguim. Aconsegueixen una adaptació completa, completa o perfecta dels cubs d'absorció. Les dues opcions correctes són completa i perfecta. Per què? Perquè completa és un adjectiu que vol dir que té tots els elements, no? I en alguns contextos pot ser sinònim de perfecta. En canvi, completa és una forma verbal del verb complir. S'ha complert la previsió. Per tant, aquí no és correcte. Vegem el següent. El seguiment és més fàcil perquè el programa de gestió assenyala, indica o senyala la producció diària. El programa de gestió assenyala o indica, compte. És un error superhabitual també. Tinc un vídeo on explico en detall la diferència entre senyalar i assenyalar. Dona-hi un cop d'ull. Ara et faig un resum ràpid. Assenyala és sinònim de indica. En canvi, senyala vol dir posar un senyal, una marca. Aquí no és el cas. Número 37. La qualitat de la llet i l'estat de salut de les vaques, entre altres, dades, dates o detalls. Les opcions correctes són dades i detalls. Les dues serien sinònims en aquest context. En canvi, dates no, perquè dates implica una indicació del temps. 38. Amb relació a l'aspecte econòmic, en quant a l'aspecte econòmic o pel que fa a l'aspecte econòmic. Les opcions correctes són la A i la C, amb relació a i pel que fa a. Estos dos connectors són sinònims. En canvi, en quant a no és correcte. Això també surt als vídeos d'expressions incorrectes en català. Molt de compte amb en quant a. El connector correcte és quan a, sense la preposició en. 39. En un període, plaç o termini de pocs anys, però, la incorrecta és plaç. Període i termini poden ser sinònims, però plaç no, és un barbarisme. Recorda que la paraula correcta en català és termini. Molt bé, 40. Hi haurà diferents marques de robots que competiran entre elles, hi haurà diverses marques o hi haurà diverses marques. Diferents i diverses són sinònims. En canvi, diverses no és correcte perquè no pot anar davant del nom. Només pot anar darrere i vol dir de distinta mena. És a dir, podríem parlar de marques vàries, marques de distinta mena, però no podem dir que hi ha vàries marques. Hem de dir diverses o diferents. Tinc un vídeo on també parlem de la diferència entre diferents, diverses i vàries. Sé que ara t'estic donant molta informació, però pensa que tot això t'ho deixaré, jo m'ho vaig anotant, i t'ho deixaré a la descripció perquè puguis accedir ràpidament als articles del blog o als vídeos dels dubtes més comuns de tot això que estic esmentant al vídeo. Així que no patisques, espera't i quan acabes el vídeo vés a investigar una miqueta tot el que et deixo per escrit. Seguim amb el 41. En un futur no gaire llunyà, caldrà, serà necessari o serà precís que les granges redueixin? Caldrà és correcte i serà necessari és correcte. En canvi, serà precís no. Aquesta és una altra
de les expressions incorrectes en català. Ser precís? Ser precís és una perífrasi d'obligació incorrecta. Este vídeo també és interessant, te'l posaré també. I per acabar el 42, caldrà que les granges redueixin el nombre de vaques a 60, el número de vaques a 60 o la quantitat de vaques. Aquí les correctes són el nombre i la quantitat, perquè nombre és sinònim de quantitat en este context. En canvi, número no es fa servir per expressar quantitat. Exercici número 5. Este serà molt més ràpid, ja ho veuràs. Aquí el que has de fer és emplenar els buits. Una altra vegada has d'escriure, així que compte amb els errors d'ortografia. Ens donen una paraula entre parèntesis i n'hem de formar una a partir d'esta. Vegem l'exemple. Per això l'ofici de serè o candeler, de candela a candeler, té molta tradició. Número 43. Va commemorar els 500 anys d'antiguitat, d'antic antiguitat, d'aquest ofici. El següent. Les vegetals provenen del fullatge o fullam, de fulla, fullatge, de determinades plantes. Següent. Aquí tenim brillar, una capa de cera impermeable que els dona una brillantor, de brillar, el substantiu brillantor, característica. La fabricació de les espelmes comença pel blanc, de blanc tenim blanqueig, el blanqueig de la cera. La d'abella, per exemple, és d'un to, podem dir groguenc, també podem dir grogós, segons com ho digues tu. Un to groguenc o grogós molt poc atractiu. Quan ja s'ha vell prou el calor, quan ja s'ha envellit, de vell envellit, fins que la cera s'hagi refredat i de dur, endurit. Si se li vol donar un acabat més decoratiu, l'espelma es pot, compte que no és vernissar, sinó envernissar, no et deixes la part de davant del verb. Ho has vist? T'he dit que era ràpid i així ha sigut. I ara només en queda un. Aquí no hem d'escriure, sinó que hem d'escollir l'opció correcta, A, B o C. Ens podem preguntar pel significat de paraules o pel significat de frases fetes, per exemple. Ara ho veurem. Comencem pel primer, 51. En quin o quins d'aquests contextos és correcte l'ús de la paraula provar? Aquelles vacances li van provar molt? Em vaig provar aquesta jaqueta i m'anava massa petita? O has de provar la sopa per saber si té prou sal? Vegem-les una per una, perquè esta pregunta té trampa també. És un error superhabitual en català fer servir el verb provar en estos tres significats, però en alguns no és correcte, ara ho veurem. Aquelles vacances li van provar molt. Aquí, sí. Podem fer servir provar, que vol dir que aquelles vacances li van anar molt bé. És sinònim d'anar bé. Vegem ara la B. Em vaig provar aquesta jaqueta i m'anava massa petita. No és correcte. En el sentit de posar-se roba per veure si ens va bé, el verb correcte és emprovar. Em vaig emprovar aquesta jaqueta amb EM davant. Per exemple, quan vas a una botiga, si veus que posa en català provadors, no és correcte. La paraula correcta és emprovadors, amb M. I tercera opció, has de provar la sopa per saber si té prou sal. Incorrecte. Quan parlem de menjar, el mot correcte és tastar. Has de tastar la sopa per saber si té prou sal. Per tant, aquí l'opció correcta és la A. Fins aquí tot clar, no? Continuem. Número 52. En quin o quins d'aquests contextos és correcte l'ús de la paraula fallada? Acabem de sentir a la ràdio que aquesta empresa ha fet fallada. El tribunal va emetre la fallada que s'esperava, favorable a l'acusat, o hi ha hagut problemes de subministrament elèctric a causa de la fallada del transformador. Comencem per la A. Acabem de sentir a la ràdio que aquesta empresa ha fet fallada, no, ha fet fallida, que vol dir que no pot pagar. Per tant, aquí fallada no és correcte. Segona, el tribunal va emetre la decisió que s'esperava, favorable a l'acusat. Compte, per què moltes persones diuen fallada en este context? Perquè en castellà la paraula que es fa servir és
fallo quan es parla d'una resolució. Així que molt de compte, en català seria decisió. I la C, hi ha hagut problemes de subministrament elèctric a causa de la fallada, ara sí, de transformador. Fallada, de l'acció de fallar, que una cosa falla i no funciona correctament. Molt bé, la 53. En quin o quins d'aquests contextos és correcte l'ús de la paraula trencat? El gerro ha caigut, però no s'ha trencat? S'ha trencat de dalt a baix els pantalons nous? O s'ha enfadat molt i ha trencat totes les cartes que havia escrit? La A, el gerro ha caigut, però no s'ha trencat. És a dir, no s'ha fet trossos. Aquí, trencat és correcte. Vegem la B. S'ha de dalt a baix els pantalons nous. Aquí hauríem de fer servir s'ha esquinçat de dalt a baix els pantalons nous. Per què? Perquè estem parlant d'un teixit i un teixit no es trenca, s'esquinça. Es fa trossos amb una estirada. Per tant, el verb correcte és esquinçar. I ara la C s'ha enfadat molt i ha esquinçat totes les cartes que havia escrit. Una altra vegada, trencar les cartes no és correcte. El paper s'esquinça. Vegem la 54. Un planell és una eina per aplanar, una representació sobre un pla o un indret pla i elevat. La correcta és la C. Un planell és un indret pla i elevat. Aquí compta amb un possible error. Si estaves pensant que la resposta correcta és una representació sobre un pla, no és així. Pensa que això seria plànol, no planell, d'acord? Seguim amb la 55. Si algú diu alguna cosa mussitant, és que està criticant algú, expressant una pena o parlant molt baix. La correcta és parlant molt baix. Continuem. Quin dels següents animals pot udolar? El colom, el gos o el mussol? El gos. Pensa que hi ha diferents verbs segons el so que fa un animal o un altre. Els animals que udolen són el gos, el llop, també podem dir que el vent udola, tot i que no és un animal. D'acord? Així que molt de compte. 57. Si algú et fa ballar el cap, és perquè el recordes vagament, l'enveges molt o t'atabala amb el seu comportament. La correcta és la C. Algú et fa ballar el cap quan t'atabala. Continuem. Si sembla que vinguis de l'hort és perquè has trigat molt a arribar a la cita, no saps de què tracta una qüestió o no vas prou ben vestit per a l'ocasió. Sembla que vinguis de l'hort vol dir que no saps de què tracta una qüestió. Per tant, la correcta és la B. Ja veus que aquí et comencen a preguntar per frases fetes, és a dir, expressions fixades que no tenen un sentit literal i per tant va molt bé que et familiaritzes en aquestes frases. Tinc diversos vídeos sobre frases fetes que si t'interessen pots passar una estona entretinguda mirant-los, són molt curtets, ja ho veuràs. Ara toca la 59. En quina d'aquestes situacions seria correcta la frase no faig més que donar-hi voltes? Quan acostumes a passar per un camí més llarg que el dret, quan fas alguna cosa repetidament o quan penses molt en un assumpte. La correcta és la C. Donar-hi voltes vol dir pensar molt en una cosa, estar capficat. I l'últim d'aquest exercici i de tot l'apartat de vocabulari i gramàtica és el número 60. Dir que algú té molta habilitat a fer una cosa és el mateix que dir que hi té la mà trencada, hi té mà esquerra o té la mà blana. La correcta és la A. Si algú té molta habilitat, hi té la mà trencada. Com que és una frase feta, no vol dir literalment que la persona s'hagi trencat la mà, sinó que tenir la mà trencada en alguna cosa vol dir tenir-hi molta habilitat. Ja ho tenim, hem vist els 6 exercicis de gramàtica i vocabulari. Et recordo que al blog de correccioencatala.cat trobaràs un article dedicat al nivell C1 de català que jo crec que et pot interessar moltíssim. És l'enllaç principal que et deixaré a la descripció. Com veus, hi ha informació sobre com apuntar-se per fer l'examen del nivell C1, també hi ha recursos per aprovar-lo, com per exemple llibres que et poden ajudar a practicar, un model de prova, com el que hem fet ara mateix, també hi ha recursos en vídeo per aprendre català, hi ha 3 continguts. Et mostro ràpidament, per exemple, el model de prova. A la secció del model de prova pots descarregar el que hem vist ara, també l'examen corregit, i després tens molts recursos en vídeo,
i en bloc, per exemple, guies essencials d'accents diacrítics, pronoms febles, com estructurar un text. També tens com es redacta una carta formal, un article d'opinió, un text argumentatiu, etc. i algunes píndoles lingüístiques. Així que hi ha fins i tot cursos i podràs accedir directament des de la descripció. Així que espero que tant el vídeo com l'article del blog t'ajuden amb la preparació de l'examen. Si has aguantat fins al final del vídeo una explicació tan intensa de gramàtica i vocabulari, gràcies i enhorabona. Espero que t'hagi agradat i si és així, ens veiem en altres vídeos de Parlem d'escriure en català. Fins pronte!